Som una empresa que ens dediquem a donar solucions a sectors sensibles a la meteorologia i a la qualitat de l'aire. Llavors, amb les nostres solucions els ajudem a reduir l'impacte que pugui tenir tant la meteo com la qualitat de l'aire a les seves operacions i al final són a la seva compte de resultats. Jo diria, dins el món aquest que és com bastant científic, no seria una innovació, però posar sempre el client al centre. Nosaltres podem ser molt tècnics, molt científics, però hem de saber escoltar molt el client, de portar aquesta solució, i a nivell tecnològic ja fa temps, em fa mitja vergonya perquè tothom en parla ara, però nosaltres ja fa temps que treballem en temes de models de machine learning i intel·ligència artificial, etc. Tot i que la nostra empresa en si, a l'ADN, és treballar amb models numèrics de previsió del temps, models físics, i fa molts anys que hi treballem i continuem desenvolupant coneixement en aquesta àrea. Bàsicament, jo diria, potser l'error principal és no verticalitzar en els mercats de manera adequada. És a dir, al principi, sobretot, jo crec que és molt també, però quan comences, dispares a tot arreu, no pots ser bo en tot, has de ser bo en determinats sectors i has de renunciar a altres sectors per concentrar-te i ser molt bo en un i entendre més bé les necessitats. Jo crec que l'error principal, potser mirat a passat, seria aquest, trigar en verticalitzar. Nosaltres al parc, el que dèiem, som els raros perquè no som res de biotec, però sí que vam néixer d'un grup de recerca de la Universitat de Barcelona, de la Facultat de Física, aquí, i llavors el que ens aporta jo crec que és l'ecosistema aquest de coneixement que hi ha, que tot i ser en àrees molt diferents, doncs el que respira és coneixement, és estar a prop de universitat, estar a prop de centre de recerca, com un enfoc d'empresa, no? Vull dir que és el que som, una empresa privada i que ens hem de guanyar la vida, però basant en coneixement, que és la nostra clau.